Els serveis tècnics han descobert on està la fuita i des d'avui els serveis tècnics, a través d'una empresa concessionària especialitzada, estan treballant per la instal·lació d'una canalització d'uns 70 metres aproximadament. Aquesta canalització hi ha una part que va en superfície i hi ha una altra part que va al subsol i ens permetrà desviar aquesta aigua que fins ara s'està perdent cap al sistema de canalització municipal i poder-ho poder acumular aquesta aigua que s'està perdent amb una gran bassa que tenim en el barri de Montigalà i aquesta aigua pot ser utilitzada per al reg d'una part de la ciutat de Badalona. No hi ha cap canalització que aprofiti l'aigua que es perd d'Aigües Ter de Llobregat. I la prova més evident que aquesta aigua, com ha dit l'alcalde, va parar a la claveguera, està 1 quilòmetre baix a l'acabament de la riera, on es pot veure la canalització i l'aigua entrar directament a la claveguera i, per tant, directament es perd. Podríem fer dues coses, o quedar-nos quiets i esperar que en l'any 2025 o 2026 o 2027 Aigües Ter Llobregat fes l'obra de millora de les seves canalitzacions i tanqués les pèrdues que hi ha, o actuar i dir, ja que s'està perdent l'aigua en un moment de crisi d'aigua, l'aprofitem, fem una sèrie d'obres i les aprofitem i hem decidit dur a terme aquesta acció que crec que és molt important i crec que mediambientalment és la millor.